Vale, avui com a novetat de l'stream, gràcies al Jordi, com el veiem aquí al Twitch, ell m'ha deixat aquesta meravella d'aquí. Bàsicament m'ha deixat el seu mando de la Wii, i jo és que no la vaig tindre mai, la Wii, no sé per què no me l'he comprat mai. El que hem fet és a través de l'emulador que faig servir, com se diu ara, l'OpenEmu, i hi ha unes opcions per configurar el mando i efectivament sortia que podies configurar, o sigui que a partir d'ara estaré jugant aquests jocs així més viejunos amb una mena de minimando, perquè de fet això es fa servir com, si fa no fa, com se feia servir abans, és a dir, xic, ja està. A més he gastat un munt de màgia perquè m'he convertit... Oh, mira, a tomar pel culo, ja està. Això és una meravella, això és com molt friki, no? Jugar amb el mando aquí és com a... Què està passant? És que de sobte he tornat a la meva infància amb això, és al·lucinant. Estic una mica descontrolat amb el nou mando, però bueno, se fa més imprevisible la cosa així, o sigui que també està bé. Joder, no. Estic gastant més neurones fent servir això, 60 milions de bitxos per mil·límetre quadrat. Te jodes, com Herodes. Bueno, tornem ara a on ens havíem quedat. No! Soc un noob, però soc un noob... Soc un noob. El que està a punt de passar aquí. Guaita, mira, saltant així la cara. Oh my god, ho heu vist l'hòstia que li he fotut? Hija de... What is this shit? Què? I a sobre em fot hòsties encara? Toma! Deixa'm mirar què he agafat. He agafat com la barqueta? És que ho sabia, tio, és que... No! No! Oh, tinc la clau! No! Hija de... Bueno, almenys tinc la barca, que no sé exactament per a què se suposa que la puc poder fer servir... Espera, pel desembarcadero. Hi havia un desembarcadero al costat de la ciutat aquella costanera. Fuck you, Ganon! No! Fuck you! Me comencen a fer mal els dits ara de fer servir el puto mando, t'ho juro. Mira! Really? What the hell, man? Escolta, doncs aquests estan tirats així saltant cap... Joder, m'ha tocat el bitxo més tonto del joc. No! No! What? No! Farem servir això. Ai. No! Joder, tio, què és això? Però què és... Joder, tio, en sèrio? Estic mort, Estic super atrapat aquí. Déu-me ja, que estoy... Hijas de... Espera, on estic anant jo ara? Però... no hi havia anat aquí encara. Joder, que sóc tonto, t'ho juro, a veure. Vale, crec que som al monstre final. No! Oh, fuck! What? Why? No! Fuck! I am dead. Thank you. Ho he intentat, no us podeu queixar, ho he intentat, he dit molts insults. És una monada, els gràfics són una monada, això sí que és veritat, mireu aquests nuvolets. Per favor. I mireu, el verd del Link és fosforescent, és increïble. Bueno, jo crec que ara això ja ho tenim passat, a no ser que ara hi hagi algun drama inassumible, més o menys ja sabem ja què tinc que fer, cap on tinc que anar, on és el monstre final, crec. Joder, m'ha matat! Oh! Què passa que no es mor ara? Joder, tio, però...
No, no, what? Per què no? Aneu a la merda, això no es pot, que em se suposa que em tinc que passar això, aneu a cagar panteres, que no ho veieu, és impossible. Killing the red iron knuckle can be hard here since you don't have much jumping room. Oh, no me jodas, you're a fucking genius. Adam del crazy. Me cago en lo... O sigui... No. Mira, ole, ha sortit de meravella això. A veure, o sigui, els ganivets no poden travessar les parets. Llei bàsica de la llei bàsica. No, el tenia, tios, el tenia. A veure, deixa-me que em pentini una mica pel monstre final. Val, crec que és això ja. No sé què em... ¿Qué? ¿Qué? ¡Hija de puta! Toma. Toma. What? ¿Qué? Mira qué guapo. Toma. ¿Qué? ¿Dónde está? Toma. No, don't kill me. No. Oh fuck! Oh Jesus! Oh, per favor! Oh! Victòria absoluta, victòria del bé sobre el mal, victòria èpica. Thank you. I am thirsty. Uy. ¿Estás sedienta, cariño? Want to get some... what? Yes. You have water. Yes. Come to my house. Of course. Ah, vale, és una caseta del Gandalf. This magic will make your sword shoot fire. Oh, fuck. I això què és això? Bitxos. I mort perquè sóc... Però... Pues mira, us mataré a tots us mataré, no penso deixar ningú viu. Un nyotet del link! Moltes gràcies, thank you very much, i ens veiem, que vagi molt bé, adeu!